paper o en format digital. Tant se val. Curiosament, en temps de crisi es llig més. De moment la batalla la guanya el paper, però els smartphones, les tauletes, els e-books estan guanyant posicions molt ràpidament i una bona part de la societat es considera objectes imprescindibles. Seguint la tònica general, els valencians també estem llegint un poc més, però diversos punts per davall de la mitjana estatal. Les llibreries s'estan convertint en un lloc de culte que, com altres sectors econòmics, busquen alternatives i busquen reinventar-se. És possible aquesta reinvenció? És possible frenar el terratrèmol de les supervendes o frenar les polítiques agressives mercantilistes de les grans superfícies comercials? És possible incorporar el lector a nous autors? Ara la societat està despertant d'una llarga letàrgia, però no sabem cap a on van anar els seus passos cap a la lectura. De tot això parlarem amb David Cases, president del gremi de llibreters, i ho farem en un espai que aglutina tot el confort d'un llibre. David Casas, eh, podríem dir que estàs un poc d'estrena, de, acabes de ser nomenat fa uns mesos president del, llei, del Gremi de Llibrers, t'has estrenat en la teua primera fira del llibre, eh, com ho portes? pues, ho porto bé, ho porto bé perquè és una feina molt bonica, però ho porto també amb un poc de nervis perquè és una responsabilitat molt gran. Es pots dir ara, en aquests moments, al segle XXI, amb la que està plovent, de crisi, de noves tecnologies, què, què és una llibreria i quina funció té un llibreter? Bé, una llibreria és, és un lloc on evidentment hi ha molts llibres i molta varietat, avui en dia a més hi ha una oferta molt important i ha de ser un, un lloc on, on es facin moltes coses, evidentment, però sobretot és un punt de difusió cultural, en aquest sentit, un punt de difusió cultural, el llibreter encara té aquest paper que tenia d'influenciar un poc en l'opinió del que entra a la llibreria a comprar un llibre, o aquest paper ja s'ha perdut? Mm, bo, la llei del llibre, que hi ha una llei del llibre que molta gent no ho sap, així no ho diu, és a dir, el llibreter és un agent cultural, està reconegut per llei, per tant, això, això és la nostra feina, és dinamitzar un poc la cultura dels barris i dels pobles, sobretot, clar, dels pobles i dels barris, xicotes, sí. Podries explicar-nos per què cal subvencionar la cultura, per què cal subvencionar la lectura? Es pot explicar? S'ha de subvencionar la lectura i la cultura? S'ha de subvencionar. De fet, hem de dir que a altres països es fa. Només cal mirar els nostres veïns francesos. Ells estan subvencionant moltíssim les llibreries en general, per exemple, fins i tot per als joggers. Els joggers de les llibreries en França s'estan s'estan subvencionant, això pues, per a nosaltres és, és molt interessant. Aquí, la veritat és que al nostre país les llibreries estem abandonades, estem molt a soles i, i la cultura s'ha de subvencionar perquè la cultura és un motor, és un motor, i avui en dia segurament ajudaria molt, si es subvencionarà, ajudaria molt a eixir també de la crisi. I el pla de foment de la lectura és una cosa precisa, a més és una cosa que és molt necessària i que, més, pues, doncs, com deia abans, ajudarà a eixir de la crisi i ajudarà a acabar també en el fracàs escolar, evidentment. I per què no es fa això? Si tan necessari és, si en altres països s'està fent, per què si no se fa? Pues eso, esta pregunta, no sé si tindríeis es que fermela a mí o què, però sembla que la cultura no està interessant mol en aquest país, no s'està se recolçant la cultura, la cultura, jo ja he dit que és molt important per eixir de la crisi i és una cosa que és evident, un país més culte és un país sempre més ric i per lo tant més lliure també, i a lo millor no interessa ser lliure. Què passa amb les llibreries de València? Eh, es moren, es transformen en quina situació estan en aquests moments les llibreries de València? Bé, des del gremi de llibres podem dir que en aquest sentit estem contents, contents perquè a pesar de la crisi eh, s'han donat de baixa a millor al gremi dos o tres llibreries, però han així dos o tres noves, per tant tenim les mateixes llibreries. Clar, eh, és de veres que el sector del llibre és un sector que sempre pues, doncs, eh, eh, ha estat en crisi, ha estat en crisi, per tant sabem, sabem moure-nos en les crisis i, i, per lo tant, pues, bueno, estem. Estem contents en aquest sentit. S'han donat unes baixes, hi ha unes altes i en aquests temps això és positiu. pel que fa a vendes de llibres, és, quina és la situació? Les vendes, com pots imaginar, han caigut molt, han caigut molt. El consum en aquest país està en quotes mínimes. Les vendes estem parlant d'un 30 o un 40% menys de vendes de fa uns anys cap ací. sí. Això són quantitats molt importants i encara que hi ha molt poques llibreries que hagin tancat, sí que és de veres que totes les llibreries estan en acomiadaments, en eres, en coses així, en retalls... I clar, estem, estem molt apretats, clar, clar. I com s'explica que es venen menys llibres però es llegeix més? encara que els valencians estem per uns punts per baix de la mitjana estatal, però s'està llegint més, per què s'explica? Sí, però com hi ha ja que contextualitzar això? perquè s'està llegint més, en, però clar, en, com bé has dit, en la comunitat que menys es llegit de tota Espanya, i Espanya és un dels països que menys llegit de tota Europa, per lo tant, llegir més, bé, si sí, és positiu, però estem en índex clarament molt baixos. I, bueno, també és de veres que estan apareguent altres formats, i que s'està llegint més també gràcies a aquests formats, ja que la gent també està utilitzant un poquet més les biblioteques. Eh? Parlaves de nous formats. Eh, segons les estadístiques, es llegeix més, guanya el paper, però està entrat amb molta força l'e-book, el llibre electrònic. Això, eh, com us afecta al sector de llibreters? Bé, el, el sector de, de, de llibres de veres que s'ha s'ha de, de fer a aquesta a esta nova aquesta nova tècnica, per a dir, és a dir, el e book anirà a més, anirà a més, però avui per avui s'està venent molt poc a Espanya, eh? molt poc, és, pot ser un, un 1% a lo millor de les vendes total, és molt poca cosa, però evidentment anirà a més i pues, tindrem que fer mos les llibreries al final tindrem que, que vendre també ebooks. Lo El que sí que ve, vos puc dir és que és un, una, una, una banda del sector que s'ha de regular millor, per què? Perquè s'està piratejant molt, s'està piratejant molt. La majoria dels llibres, entre el 80 i 90% dels llibres que se són pirates. Clar, eh, això s'ha de regular, evidentment. S'ha de fer... s'ha de contemplar en la llei del llibre. De quina manera? De quina manera? Doncs pues, com tota pirateria s'ha de, suposo que, de castigar d'alguna manera, no? I s'ha de regular per a, per a poder gestionar-ho bé i, i que funcione bé degut a la crisi s'han creat els bancs de llibres també a les escoles que fa que sí que puguen llegir més, però això també vos ha d'afectar d'alguna manera. Esteu a favor o en contra d'esta alternativa que ha aparegut amb la crisi? A veure, això és una cosa que realment pense que, que és molt complicada, perquè eh, els AMPES en, gen, en principi no estan per a gestionar aquests temes, estan per a gestionar altres temes, no per a vendre llibres, no per a... és la labor del llibreter. Eh, hem de tindre molt clar que la llibreria és, és, una cosa molt delicada, una llibreria, totes aquestes coses li estan afectant molt, hi ha gent que està pues, bueno, preparant moltes denúncies perquè s'estan fent moltes coses il·legals també, Clar, no se poden vendre llibres eh, així tan tranquil·lament en una escola, sense tindre una llicència, sense pagar un IVA, eh, sense contractar una persona, toda, tot, tot això no pot ser. Eh, per tant, també tornem a allò de que s'ha de regular, s'ha de regular. Eh, per lo tant, sobretot eh, les administracions això no ho tindrien que, que alentar, no? perquè això és, és una feina de, del nostre sector i no del SAMPES, clar. El que no pot ser és que la pròpia administració estiga alentant això. Per què? Perquè per a començar, els llibres que està alentant que s'han de reutilitzar els tenen per pagar per lo tant, això és un poc lleig, no? alentar una cosa que tens per pagar. Però com deia abans, els ampes no estan per a aquests temes, estan per a preocupar-se d'altres coses, de, del, bo, del funcionament de, de l'escola, de, de, de que funcione tot bé, però no de vendre o no vendre llibres, això és una feina del llibreter, evidentment. I puc dir que està fent-nos molt de mal, això, eh? que està fent-nos molt de mal. A més, també, et eh, puc dir, Txelo, que que pedagògicament està per demostrar que siga el millor, és a dir, eh, per a començar, perquè estem creant diferències. Sempre hi haurà pares que compraran els llibres, sempre, perquè voldran tindre els llibres nous, i hi haurà xiquets que no. Estem creant unes diferències en les aules, això és un tema delicat, no se pot fer tan, tan tranquil·lament això. Eh, per tant, s'ha d'estudiar molt bé, però clar, en cas de que es faça, s'ha de fer bé, com tot, i s'ha de regular, i s'ha de pagar una llicència, s'ha de pagar i no fer una desigualtat cap al sector, un sector tan important com el del llibre, clar. Però hi ha famílies que realment ho estan passant molt malament i es queixen dels preus dels llibres any rere any, es queixen que són molt cars. Veure, Els llibres dels xiques a de les escoles, això és aixina o, bueno, o com ho veu vosaltres? Eh, aquí nosaltres venem llibres des de fa molts anys, llibres de text, evidentment, i hi han cursos que teixen per cent i pico, dos, cent, dos i pico. Si dividisses per dies, això és una inversió perquè ja que vore lo com una, com una inversió, inversió, evidentment, eh, pues, bueno, que no, no ens sembla a nosaltres tan gran. Però sí que és de veres que el llibre de text té molt mala premsa, té molt mala premsa. No està de moda, sinó tot el contrari. Quan arriba a setembre, és notícia, és notícia, és llibres de text, no sé què... Doncs pues bueno, hi haurà escoles i escoles, però en l'escola pública en general els llibres de text no són tan cars. Eh, sí que és de veres, com deies, que hi ha famílies que estan passant-lo molt mal, evidentment que estan passant-lo molt mal i que estaria molt bé que els ajudaren. És que aquestes famílies no tenen que pagar els llibres de text, evidentment que no, però tampoc ha de ser a costa dels llibreters ha de ser pues, bueno, una cosa que ha de gestionar l'administració. La, en beques, en bueno, llibres, com vulguin, però, però, ben fet i, i no a costa del llibreter. Sense deixar les escoles, eh, com penseu que, que podeu recuperar a aquests xavals que són nadius digitals, que ara lligen obligatòriament a les escoles, però quan isquen de l'escola eh, queden un poc per lliure, penseu que es podeu enganxar al llibre a la llibreria, que vinguin a la llibreria a comprar llibres a que llisguen? Com penseu enganxar aixòs nadius digitals que són de pantalleta, que el món és una imatge? Bé, lo interessant en estos casos sería que lliguen també, clar, en en aquesta pantalla, el al final és es, es llegir, no? I llegir és la formació, no? Per lo tant, eh, després que en un format en un altre, pues bueno, ja, ja es veurà, no? I important és que llisca la gent. Però, pues, bueno, tindrem que fer coses, com dèiem abans, tindrem que fer coses per apropar a la gent a la llibreria. Avui en dia està canviant tot i així estem fent coses per apropar a la gent. Aquesta gent jove és de veres que, que és diferent, no? I, i, bueno... El món del llibre és molt gran i està per descobrir per aquesta gent i, per lo tant, és qüestió de que llisquen i després triar un, un format. I avui en dia a les llibreries hi ha molt de, bestsellers, però costa un poc trobar els autors de, de casa o els clàssics. Com es lluita contra aquests llibres de moda, contra les grans superfícies, contra el que ens arriba de moda per les xarxes socials? Com lluiteu contra això? Anem a veure, les llibreries com, com la nostra, com la Traca, són llibreries de barri, de poble, més xicotetes. Eh, tenim normalment tot tipus de llibres, però sí que és de veres que el bestseller ens fa falta, ens fa falta perquè és el que més es ven de vegades. Però nosaltres clarament apostem per, per unes altres coses, per llibres en valencià, per llibres per a xiquets, per llibres d'una altra qualitat literària. I, per tant, això és el que ens diferència de les grans superfícies, no? els llibres de qualitat i, i l'assessorament, també, clar. Hola. Ara està de moda la paraula reinventar-se i hi ha moltes llibreries que s'estan reinventant. M'agradaria que ens expliquessis com s'estan reinventant les llibreries, perquè ara ja trobes llocs, espais, on els llibres comparteixen espai amb cafeteria, amb zona d'oci... Cap a on va, aquesta reinvenció de les llibreries? Bueno, cap a on va? Doncs pues va cap a on un poquet buiga, supose, que, que el mercat, ¿no? cap a on buiga un poquet la gent. Nosaltres adaptarem a lo que buiga un poquet la gent, però sí que és de veres que estan ixent sent altres, altres tipus de, de llibreries, com llibreries amb cafès, que abans no hi havia, i en Europa pues, i altres països ja, ja des de fa molt de temps. Eh, al final, la història és que la gent llisca, com dèiem abans, i, i les llibreries s'adaptaran a lo que vulgui la gent. Farem coses noves, ara estem fent contacontes, estem fent xerrades, pues a les llibreries se fan moltes coses que abans a lo millor no feia tanta falta, o que no ho feien totes, ja ara ho fan quasi totes. I, i és fantàstic que llibreries diferents no? Però el temps corre molt de pressa i, i ho s'ha de reinventar molt ràpidament per a posar-se al dia en aquestes coses. Esteu preparats per a aquesta reinvenció al ritme que marquen els nous temps? Per lo que comentaves tu al principi, que les llibreries ho passen mal, han de pagar un lloguer, han de, no es arriben a ser subvencions, o sigui, estan patint també la crisi i al mateix temps uno s'ha de posar les piles molt ràpidament per a posar-se al temps. Esteu preparats per a poder arribar a aquesta situació de reinvenció ràpida conforme marquen els temps? S'hem d'adaptar, però els llibreters som gent molt activa i que segur s'adaptarem, eh? segur sense problemes. Hem molt de treball, per supòs, perquè treure endavant, una llibreria és una cosa molt complicada. La gent es pensa que estem així en una llibreria, estem tot el dia llegint llibres i la llibreria és una cosa que dona moltíssima faena, moltíssima faena. Els llibreters fem 12 14 hores al dia i no parem de treballar mai i, i a més de llegir, fem moltes més coses, sí. La Fira del Llibre és molt important per al vostre sector. Per què és tan important? A l'hora de, de fer que això és important, els ingressos que s'obtenen a través de la Fira del Llibre, o per què és important la Fira del Llibre? És molt important perquè, perquè és la festa més important del llibre a, a, a València, a la província de València, al País Valencià també. És l'element cultural més important sense cap dubte de, la ciutat i hem de dir també que és la segona fira més important de l'estat perquè en Barcelona pues, no hi ha fira, hi ha un Sant Jordi que és una cosa espectacular però no hi ha una fira del llibre per tant és la segona fira més important després de la de Madrid eh, en ventes és una cosa pues, bueno, pues, important, pues, bueno, tota pedra fa parets, se sol dir, però però no és una venda molt important al cap de l'any, no? Però sí que és de veres que la Fira del Llibre, com dèiem abans, és una altra cosa, no és només vendre llibres, és un lloc on se fan presentacions, se fan xerrades, se fan recitals, hi ha activitats per als xiquets, hi ha moltíssima cosa. Em, podem dir que passen per allí al voltant de 400.000 persones en 10 dies, és una xifra que jo no deixe d'al·lucinar, no? Però... Però és una cosa, una cosa que, que s'ha treballat molt bé des del gremi de llibrers perquè això ho organitzen els llibreters només els llibreters, en col·laboració evidentment de moltíssima gent moltíssima gent que tenim que donar les gràcies des d'ací I, i bueno esperem que continueixin a molts molts anys el gremi de llibreters ha, ha col·laborat en, en una iniciativa que es diu País de Llibre, que estava pensada primer per a la xarxa, però que després ha votat a alguna televisió local. Eh, quin creus que és el paper dels mitjans de comunicació de cara a, a fomentar esa lectura, com tu dius des d'un principi, com podem col·laborar els mitjans de comunicació? El vostre objectiu? Sí, eh, els mitjans de comunicació teniu també una responsabilitat i i, i teniu que tindre-ho molt clar perquè ens podeu ajudar, ajudar moltíssim tot el que hi ha a la tele, clar, sabeu que, que després té, te té una repercussió molt gran, no? Per tant, eh, s'han de fer molts, molts, programes de llibres, s'ha de parlar del llibre en la televisió, en els mitjans de comunicació en general, i, en aquest país no se parla, no hi ha programes de llibres, molt poca cosa, i aleshores això és fonamental, fonamental també, igual que, que les institucions s'han de, han de fer càrrec, els mitjans de comunicació també. Vosaltres no heu trobat espai en Canal 9, en la televisió autonòmica, durant els 23 anys que dur d'existència? Jo acabo d'arribar al gremi, però, però jo crec que no, no es recolza la cultura des de Canal 9. La cultura, eh, vull dir, com l'entenem els llibretes, és a dir, no es parla de llibres, a Canal 9 no es parla de llibres, no. David, ja per acabar, ja que estem llegint en temps de crisi, ens agradaria que ens recomanaris una lectura per a aquests dies i per a suportar aquesta crisi que, que ens afecta a tots al remat. Doncs pues sí, Eh, a mi m'agradaria recomanar pues, a Vicent Andrés Estellés, que és es, que fa, pues, bueno, sabeu que la fira està, està dedicada a Vicent Andrés Estellés, fa 20 anys que va a faltar, i és un, era un poeta, un periodista també molt, molt senzill, i jo crec que és una poesia, la seua, que ens arriba a tots. Molts llibres els hem llegit ja, el llibre de Meravelles, però bueno, hi ha, hi ha molta cosa per, per llegir encara d'ell, i jo crec que s'ha de recomanar i de llegir Estellès, perquè a més també hi ha un llibre en guany inèdit, el, de l'Estellès, i hi ha que llegir Estellers Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i molta sort en eixa presidència teua, que ha de durar 4 anys, no? 4 Moltes gràcies a vosaltres per donar la l'oportunitat. I a veure si hi ha més programes de llibres. Eh?